Bon dia, Adolfo, Bon dia. i gràcies per deixar-nos gravar la botiga. La teua infantesa a Ciutadella. Quin és el primer record que te relaciona un poc amb tot el món de la moda? Jo des de petit sempre, a nivell familiar, sempre el món de la moda m'ha agradat molt, sempre, les ties meus sempre hi han estat ficades, sempre els hi ha agradat, i jo crec que des de petit m'ho van inculcar en açò. Jo m'agradava molt els diumenges que anàvem a casa tia de sa mamà a fer els capvespres i me mirava les revistes i me mirava a vegades, el que elles havien comprat, o si anaven a eventos socials o coses d'aquestes, mirava els conjunts i m'agradava molt, i des de sempre m'ha agradat molt, m'ha agradat molt. I quin tipus de fiat diries que eres? I després en l'etapa d'adolescent. Què recordes? Crec que era un Fiat diferent en els altres, perquè vull dir, clar, des de petit sempre m'agradava combinar les coses, m'agradava combinar els conjunts i a vegades anàvem a fer voltes amb els amics i saps, i me diuen, vas molt mudat o vas molt arreglat, saps? Sempre m'ha agradat dur americana, per exemple, crec que l'americana és una prenda bàsica que és dins el meu armari des de sempre, i, és un Fiat diferent en aquest sentit, a l'hora de vestir, saps? I com et feia sentir això? Com me feia sentir? Me feia... Els temps han canviat, han evolucionat, Sí, cap a bé, òbviament. però aquella època, ara tens 34? No, des de no fa massa. Des de fa massa. Clar, ves d'unes generacions diferents a les que hi ha ara. Sí, jo crec que la generació que creix ara és una generació que té obertes les portes a moltes coses. Jo, quan era petit, la gent a Menorca o a Ciutadella no estaria tan acostumada en aquesta nova etapa que estem ara, vull dir, en aquesta època que estem ara. Entonces, me feia sentir un Fiat especial, però a la vegada sempre he estat molt segur del que he volgut. I el conjunt que jo me posava de roba era el que jo volia dur. És ver que, clar, sempre llamaves més l'atenció i tothom te mirava, totalment cert, però crec que gràcies a açò, a ser jo des de sempre i a voler dur la roba que jo he volgut i els conjunts que jo he volgut, m'ha arribat a ser on som ara, saps? A vegades ara la gent m'atura pel carrer i me diu: "És que Adolfo, és que estàs elegantíssim", i no dus res, perquè t'ha dut un calçó amb una camisa i tal, o sempre te poses aquell folar, o sempre, jo normalment duc bosses, saps? Això a vegades la gent li xoca, però quan t'ho veuen diuen: "És que estàs elegant", i te diuen: "Jo no m'ho posaria, però és que a tu te queda bé", saps? Per tant, no tenies cap complex de res. No he tingut cap complex mai de res. Recordes el moment exacte que vas dir no només és una manera de vendre o de dedicar-me a la moda, sinó de fer-me sentir lliure i expressar-me tal com jo vull ser. M'explic? Uh, O ho he estat Ho he sempre? estat sempre, és això que ho he estat sempre, des de petit, vull dir, Tu a través de la roba, de la moda, sempre m'he expressat. La moda és el que et dic, quan tu te poses un conjunt, el primer que projectes és el que tu vols ser. A vegades jo he projectat una imatge de distanciament, també. Vull dir, hi ha gent a vegades que no es vol atracar a saludar-me o tal i qual perquè es pensen que som com a molt serio, molt sec, molt soso. Tal és una imatge que jo he volgut presentar cap a cara públic. Però en realitat som totalment al contrari. Després, a vegades, quan jugues un poc amb els looks i te poses un look més estampat o més llamatiu, una cosa d'aquestes, clar, projectes una altra imatge totalment diferent, que és la imatge de cercania, de d'alegria, saps? I d'això. Jo crec que depèn del look, representes una cosa o una altra. Entonces, des de sempre he estat jo mateix, vull dir, m'he expressat com jo he volgut i, sobretot, quan t'aixeques al matí, quan te vesteixes, representes l'estat d'ànim que tens. Per exemple, si estàs més trist, jo me'l poso, si estic com a més trist, també colors més foscos tal vegada, i quan tens un dia d'allò que t'aixeques dius: "Bueno, avui serà un dia
saps? Vull dir que tot que tot anirà bé i tot sortirà bé, doncs també me poso un conjunt més atrevit en aquest sentit. Com et va començar a seduir això d'obrir la teva pròpia Ui, botiga? se va ser sa mamà, sa mamà i els germans, jo que vaig estar 14 anys a Pos Quintana, ja però ja era vull dir, ha estat una època preciosa, No era fer feina. no era fer feina, jo m'ho passava molt bé anant a fer feina a Pos Quintana. Gràcies a ells he conegut a molta gent, i a molta gent important, i per això sempre els dic a ells, vull dir, per això m'han ajudat molt a ser qui som, també, vull dir, i obrir el negoci, perquè ells m'han dit, Adolfo, ara has de fer el pas de partir de l'empresa i obrir lo teu, i després sa mamà i els germans, que ja dic que han estat el pilar fonamental. Sa mamà, des de feia molta estona que m'ho deia, que no ho has de fer, i que no ho has de fer. Mamà, no és el moment, mamà, no sé què. Sempre li donava excuses per por. Funcionarà, no funcionarà, què passarà? I jo m'agrada molt l'estabilitat en aquest sentit, jo sabia que cada mes cobrava i hasta luego, m'entens? I ja, clar, ara és tot començar de zero i tot, però ja dic, sa mare i germans van ser els primers que me van dir: "Feu, no passis pena, que entre tots t'ajudam". I a dia d'avui, com ho valores en això? Una experiència molt positiva, Sí? sí, molt polida i molt positiva. M'ha canviat la vida. Per tant, això és algo que xerra a vegades amb molta gent i és perquè passin coses, no mos hem de quedar més. I sí, hem de fer coses. Ho hem de fer, Si ara això t'hagués anat malament, és un aprenentatge que haguessis tingut. que és el que m'ha dit molta gent. Vull dir que no és un fracàs, que és com molta gent es planteja, no, tinc por al fracàs, no faré res. T'ha anat bé, estàs content, Va bé, és molt dur, ara va fer 2 anys, el mes passat va fer 2 anys que vaig obrir la botiga. És molt dur perquè passes pena sempre. Jo crec que tenir la botiga és passar pena sempre de m'arriben els pedidos, si ho he comprat bé, si no he comprat bé les col·leccions, si agradaran, no agradaran, pagar les col·leccions, perquè clar, ho has de pagar tot, i clar, doncs sempre és por, la botiga està bé, la botiga no està bé, voldria això i no, voldria tenir aquest conjunt, i justament aquest conjunt no m'ha sortit bé. Bueno, són coses d'aquestes, però la veritat és que estic molt content. i de tota la rutina aquesta que m'expliques, quina és la que t'acosta més de gestionar? Les comandes, l'atenció al client, la disciplina... Jo crec que les comandes a vegades me sobrepassen un poc, perquè, clar, jo, per exemple, actualment a la botiga vaig començar amb 3 firmes de roba i en 2 anys he passat de 3 a 5 firmes de roba, més 2 cases de joies. Entonces, anar a comprar una col·lecció no és anar a comprar i dir vull això, no, no, és veure 5 col·leccions diferents, pensar el que has comprat de cada col·lecció i intentar combinar les 5 col·leccions juntes. Se damos vols contar que se damos a part, perquè se damos, com que només tenc una firma, doncs més o menys com que ho compres tot allà mateix, doncs és diferent, però les altres 4 de dona, clar, sabré pensat, he comprat una camisa blanca allà, per tant aquí no la compraré, però el calçó no el tenc, m'hi falta un calçó, saps? I mesclar i fer una fusió és molt difícil, i això és el que me posa més nerviós. I què diries que és el que te caracteritza com un tret especial en totes les La botigues de roba que hi ha? botiga són jo. La botiga vaig tenir molt clar des del primer moment, per exemple, que li posaria el nom meu, perquè la botiga són jo, la botiga és, d'alguna manera, jo aquí no tinc fills, és el meu bebè, vale? Entonces, és el meu espai, i jo el que vull és que la gent quan vingui a la botiga et senti a gust, però sense perdre l'essència meua. L'essència meua quina podria ser, per exemple, seria, me diu, l'elegància, el glamour, saps? Vull dir, Adolfo diu, tu projectes això, doncs bueno, per la botiga meva vull que sigui una botiga elegant, que tingui pues, un cello, per exemple, pues, a l'hora de, quan fan una compra les clientes, embolicar un paper de seda, amb el logo meu, quan hi ha gent que vol fer un regalo, pues, he fet unes capses molt polides amb el logo de la botiga, on els regalos van dins les capses, saps? Vull dir, aquell punt de... Valor afegit, que diuen, no? Sí, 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 total. Hi ha qualque aposta que vas fer o que l'experiència t'ha donat la raó que faries d'una manera diferent? Bueno,
En realitat, no, abans l'aposta és funcionava la botiga o no funcionarà la botiga. Això tem que fer funcionar una botiga. Com? No ho sé, però ho has de fer. Hi ha que dir que la botiga funciona gràcies a la gent de Menorca. Jo el 90% de la clientela que tenc jo, per exemple, és gent de Menorca. I això podria ser una gran aposta, que la gent de Menorca vingués a la botiga. Aconseguir que la gent de Menorca vingués a la botiga, que no tingués por d'entrar. I el moment més crític, quin ha estat? Quan vaig obrir. Quan vaig obrir, que vaig veure la gran inversió que vaig fer i pensava, i si no es recupera, com ho faig? I això, perquè clar, no estem xerrant ni de 10 ni de 12.000 euros, estem xerrant de molt de doblers, perquè les col·leccions són cares, la veritat és que és una qualitat de roba que és un poc més bona, vull dir, tenc dues cases italianes, que aquestes cases italianes pues, són cases conegudes i són més caretes, i després tenc la Casa de Munt, i que ho coneixen, que també és una firma que, bueno, la qualitat es nota. Però la por és això, recuperaré la inversió, funcionarà la botiga, podré dormir. Això com a moment crític i és més emocional que recordis dins la botiga quin ha estat. El dia de la inauguració. El dia de la inauguració, obrir les portes de la teva pròpia botiga, acompanyat de la família i els amics, crec que és el més emocionant. I que el papà no ho ha pogut veure, però sé que hi és. Això fa sentir bé, eh? Sí. Hi ha qualque persona que tu te rodeges de molta gent, sempre estàs rodejat a nivell social. Tens qualque persona que faci molt per tu o que sempre hi sigui i creus que no li ets agraït lo suficient? La mamà. La mamà és el pilar fonamental d'aquesta botiga. Sense ella això no hagués estat possible. Està claríssim. Vull dir, si jo li dic a la mamà, dic, tu ets la sòcia meua. Nosaltres anàvem junts a comprar les col·leccions tots dos junts, m'anàvem a Madrid, m'anàvem a Barcelona, m'anàvem a Palma, i ella sempre hi és en jo. I és la millor representant que tinc. Vull dir, és la modelo, jo quan compro els conjunts ja li compro 4 o 5 conjunts perquè ella pugui tenir per la temporada, i ella és la que me representa en el poble, jo sempre ho dic. Vull dir La que teva ambaixadora a és nivell local. l'ambaixadora d'Adolfo León Boutique, total. I a dia d'avui tens qualque por que no hagis explicat mai? No, no, crec que no. No, perquè saps què passa? Que la botiga, la por que li pots tenir a la botiga és això, si un dia no funciona, si les col·leccions no es venen. Però com que això no ho sabré, fins que no hagi passat la temporada, aquesta por no la puc tenir. Podries explicar quin ha estat el moment més dur de la teva vida i com el vaig superar? Quan es va morir el papà. Jo quan es va morir el papà va ser un moment dur, jo era molt jove, el papà ara es va morir el 2019, efectivament, sí, el 2019, per Nadal, i bueno, va ser un canvi a la vida, saps? Una nova etapa, que van tenir molta sort de sa mamà i dels germans, vull dir, som una família molt unida i ho van superar junts, però era ara què passarà, saps? Vull dir, vaig perdre sàvia meu, per exemple, jo sempre dic que sàvia Pepa, sàvia de part del papà, és la que vaig conèixer, perquè els avis no els vaig poder conèixer, i sàvia de part de sa mamà jo tenia 3 anys quan es va morir, i sàvia Pepa, per exemple, jo quan es va morir va ser una pèrdua molt, bueno, molt dolguda i molt trista, però, bueno, era una etapa, jo encara jove, i el papà i la mamà i tal i qual, però el papà, sí, va ser què passarà ara, saps? Com funcionaran les coses ara, Quan ets a la botiga i penses, sempre. Penso en tots dos, en el papà i en sàvia. I els hi dono les gràcies, eh? Gràcies per com me va la botiga. que bé. Sí, Què significa per tu Menorca? Menorca és un paradís. Menorca és bonica. Jo, per exemple, he viscut a Barcelona i no hi ha res com Menorca. Vull dir, a Barcelona hi vaig fer 3 anys que vaig anar a estudiar i vaig dir, no, me'n tinc que anar a Menorca. No podia estar. Crec que Menorca és una illa que ho té tot. Té calma,
té shows, si vols festa, és preciosa, platges meravelloses, una gent única. Vull dir, crec que Menorca és la millor illa que existeix. Quan veus la saturació de gent que tenim a l'estiu, els darrers anys s'ha vist molt exponenciat tot això, i el comerç de tota la vida cada vegada està més castigat, què penses? Que cosa fem malament. Crec que Menorca, vull dir, vivim del turisme, ho tenim molt clar, vale? Som una illa que vivim del turisme, o almenys els comerços. Jo m'agradaria tenir més gent de fora que vingués a comprar la botiga, però crec que hi ha que posar límits, per exemple, amb el tema cotxos, hora d'aparcar, que hora d'aparcar és un show, vull dir, jo que he vist fora a Ciutadella, quan tinc que baixar a fer feina sempre has de baixar mitja hora antes per poder aparcar el cotxe, o 3 quarts per poder aparcar el cotxe. Crec que hem de posar límits. Crec que tenim un sector de públic, per una altra banda, de molt de doblers, que no els veiem, vull dir que passa com a desapercebut, però jo crec que Menorca viu del turisme, el que dic. Per lo tant, hem de trobar un equilibri entre saturació i turisme, i turisme de qualitat, saps? No mos hem de vendre a qualsevol preu, crec jo. I com a menorquí, què t'agrada més de veure com evoluciona l'estil de vida, de... Jo trobo que Menorca ara mateix, bueno, estem en un moment amb auge total, on ha canviat molt, hi ha un estil de vida, jo trobo que a Menorca tenim extrems? els 2 extrems. Tenim com una part més boho, més tal, i després tenim com un sector més pijo, per dir-ho d'alguna manera, saps? Entonces, però el bonica és veure, bueno, si de Menorca veure els carrers de Ciutadella plens de gent de Ciutadella, saps? I poder anar a un bar i xerrar amb gent i conversar i veure que la gent de cada vegada jo crec que sí que es vesteix més, saps? L'estil de moda ha canviat. L'estil de moda ha canviat molt, molt. Que tenim 2 estils totalment diferents, tenim l'estil més esport també, més xandall i més tal, i després tenim la gent que sí que li agrada vestir. Més bueno, ja anar més vestidet, amb un calçonet de pinces, una coseta d'aquestes, vull dir, que tenim els 2 sectors, però m'encanta fer una fusió dels 2 sectors. Jo tinc clientes que a vegades me diuen: "Entre setmana vaig en xandall, però el cap de setmana me vull arreglar", pues, saps? I tinc el contrari, necessito anar més a esport, necessito un xandall mono. I això m'agrada molt, aquesta fusió de l'estil bueno, de vestir, crec que és molt xula. Tens bastanta més clientela femenina que masculina. O 50-50. sí? Sí. Així tot tens més marques de dona, no? Té moltes més marques de dona perquè, bueno, les marques de dona, clar, és molt més diferent en el sentit de que, trobar un preu qualitat assequible és molt difícil. Entonces necessites tenir un poc més perquè les dones puguin jugar més en el sentit de preus. Hi ha marques que els atén perquè les clientes molt en demanades, vull dir, com per exemple Marela, hi ha gent que és molt fan de Marela, van dir per favor Dolça, si la pots agafar dur-la perquè mos agrada, i bueno, clar, dona sempre necessites més per cobrir diferents àmbits. En canvi home, la firma d'amo que tinc m'ho fa tot, fa de lo més esport a lo més vestir. Entonces, clar, amb una m'abasta, per dir-ho d'una manera, saps? Però tema clientela 50-50. Sí, sí, sí. Els amos no ho sembla, els amos són d'idees fixes. Necessito açò, vull un tejanos, vull una camiseta amb màniga curta, o tinc que anar a una boda i necessito un traje, saps? I venen i pim pam pum. La dona és més, comença a voltar, enguany que me tenc que comprar, no sé què, saps? Vull dir, vull veure diferents coses, és diferent. Es tracta de clients. Si la botiga no t'hagués anat bé o no t'anigués bé, creus que te sabries reinventar en un altre sector que no fos de la moda? No ho sé. Clar que hauria de... No ho sé. Si m'hagués de reinventar amb una altra cosa, la decoració, per exemple, m'encanta. Estava més tirat més cap aquí. La decoració jo crec que és una cosa que va molt lligada també a la moda, i la decoració d'interiors m'agrada, bueno, de cases en general m'agrada molt. Entonces, tal vegada m'he estirat cap allà, per provar sort. Quin raconet tens a Menorca que diguis
Aquí això me dona calma, me dona energia per triar noves col·leccions. Pujar, el lloc meu favorit de Menorca és la platja d'Estaler. M'encanta. Si estiu hi vas. Si estiu hi vaig. Si estiu vaig a molt poques platges. Si estiu estic molt bé a Ca Nostra. Però bueno, Menorca així que és com a tal, vull dir, si tinc que triar un lloc on m'agrada estar, és la platja d'Estaler. I després, dins Ca Nostra. Jo a Molt casa casolà. som molt casolà. Jo a Ca Nostra m'hi trobo molt bé. Tinc la sort de viure al camp, de no tenir, saps? Vull dir, veus vaques i veig animals, vull dir que no tenc vecins, no tenc ningú, i a Ca Nostra jo m'hi trobo molt bé. Sí, seure a la terrassa o als matins quan m'aixec tenim una finestra que dona a Ciutadella i faig el cafè allà mirant Ciutadella, saps? I Ponts a la vegada. Vull dir que per això a Ca Nostra també m'hi trobo molt bé. Ara te faré el test, vale? Té ràpid. Vinga, Color blau o vermell? blau, Roba d'hivern o roba d'estiu? hivern. Moda de carrer o d'alta costura? Ambas. Comprar o vendre roba? Vendre. Platges del nord o del sud? Del sur, Llibre o pel·lícula? pel·lícula. Peix o carn? Carn, Anar de dinar o de sopar? dinar. Festes de Sant Joan, amb o sense limitació de gent? Amb límits. I esborn, amb o sense cotxos? Aquí seria com en Josep. Sense cotxes, però posant places de pàrquing a puestos alrededors on Alternatives. alternatives, sí. Si poguessis borrar de la teua vida qualque experiència negativa, quina seria? És que trobo que no en tinc cap. No recordes algú? Jo trobo que, bueno, l'escola no m'havia agradat mai, no m'ha agradat mai, saps? Vull dir, no era un bon alumne, jo ho sé, però perquè des de petit, clar, els professors ja m'ho deien. Hi havia una professora que sempre me deia, diu: "Tu seràs un Jaime Peñafiel de Menorca", per exemple, que és un Sí, periodista. sí, aquí, sí, sí. Perquè, ja dic, sempre me fixava i sempre els xerrava de modes i de revistes i de del mundo del corazón i de la societat, que això és el que m'ha agradat sempre. Vull dir, jo el programa de Corazón els diumenges i els dissabtes a Ca Nostra era com un clàssico de sempre, saps? Entonces, crec que va ser, bueno, no va ser dolenta, òbviament, però bueno, no ho tornaria a repetir. Què li diries a un jove que té ganes de fer coses o té inquietuds diferents a les dels altres i té aquella por de lo que diran? Que sigui sempre ell, que sigui sempre ell. Que faci el que el li digui, sense escoltar els demés. Això basta. Crec que és el millor. Ser tu mateix. Ja, per exemple, el que pugui dir la gent. Ara ja no, però antes m'era igual. Era jo, I ara menys. i ara menys, òbviament. Però era jo, i no he canviat mai. I crec que gràcies a això he arribat on he arribat. Com et fa sentir que vas arriscar o que tenir aquest complex de dir... No complex, sinó m'importa un pito el que diguin de jo tiraré per endavant, Sí, però vivim en una societat on el complex existeix. sí, totalment. I el primer que fem és posar una etiqueta. Exacte. Sempre. I aquí és Sempre. on vaig. Dic que avui en dia, que estem tan exposats a tantes coses, encara més. Jo trobo que avui en dia, com que ha canviat tant tot, la gent ha tornat més oberta de ment, eh, ja no és com antes, però bueno, és el que te dic. Jo sempre li diria que fos ell mateix, sense canviar, sense canviar, vull dir que fos ell que fegués el que el cor li digués, sense escoltar els demés. I com t'agradaria veure en Dolfo i la botiga d'aquí 5-10 anys? Quina és l'expectativa, el subjectiu que tens? Ui, que la botiga pugui funcionar superbé, que d'aquí 10 anys, per exemple, ho pugui celebrar amb un desfile, per exemple, en el cas Contit de Ciutadella, i veure que la gent, sobretot és veure que la gent de Menorca, o els clients meus, perquè també tinc clients de fora, òbviament,
els clients meus me segueixen a vegades donant les gràcies, perquè quan els assessores te diuen: "Trobes? Facis cap pena, confia en jo". I després, quan venen i te donen les gràcies, per exemple, és lo millor del món. He estat supercòmode, m'ha encantat açò, Adolfo, vas tenir tota la roba amb aquest traje, perquè aquesta boda era ideal. Adolfo, havia d'anar en aquest puesto, en aquest event, i m'has assessorat superbé. Jo crec que la botiga sense açò, sense aquest assessorament i ajudant en els clients que venen, que te demanen opinió, és meravellós. Pues ça, que la botiga, saps? Vull dir, es vegis que va creixent. Però bueno, sobretot això, m'agradaria el dia de demà fer un desfile. Però escàs quantit de Ciutadella, és molt difícil, però bueno, tot I pot ser. a dia d'avui te sents una persona afortunada? Sí, sí. Soc molt afortunat, però perquè sempre he tingut, és el que he dit antes, una vida familiar, com sempre mos han apoyat molt, una relació fantàstica amb els meus cosins, saps? Vull dir, que en general familiar, amb com costies, cosins tots, sempre, vull dir, he tingut una relació meravellosa i després amb els amics de tota la vida, de que venien a escola amb jo i tot, i amb la gent que he anat coneguent després. Però sí, crec que sí que som una persona molt afortunada. I què te diuen els amics teus? Mos esperàvem, ja ho vèiem. Els amics, les amigues de sempre, el grup meu d'amigues de sempre, van estar molt contentes. De fet, antes d'obrir la botiga, els vesprantes, me'ls vaig trobar aquí, que jo acabava d'aclarir 4 coses, i els vaig fer entrar, i me van dir: "Adolf, fes lo que tu sempre has volgut". Dic: "Sí". I me diuen: "Estic molt contentes per tu, perquè has fet el teu somni realitat". I després, bueno, que el glamour tuyo és el glamour tuyo, i tu sempre t'ha agradat açò, i que bueno, que has fet i has creat la vida que tu has volgut. Sí, Això és important, eh? sí, sempre. Sempre. I molta gent, és el que et dic, me diu: "Bueno, perquè tu és de l'alta societat". No es ve, mentida. Som una persona més quan qualsevol. Després pot tenir uns gustos més especials, més bons, més flacs. Això és indiferent, és que això no té res a veure. És el que tu has dit de les etiquetes. El fet de rodejar-te sempre de gent més major que tu Sempre. ha fet que també maduressis un poc antes, tabada. Sí, sí. Molta gent es pensa que tinc més anys des que en realitat tinc. Molta gent de vegades me'n fa 38, 37, saps? Vull dir, Mm. no s'esperen. Quan dic que en tinc 34, molta gent se queda sorprès. Perquè es veu que sempre m'he rodejat de gent més adulta, uh, i sí que això m'ha fet madurar, saps? És que jo crec que, el dia xerrava amb un amic, crec que sempre he tingut una edat, açò, que no aparent, i que el dia que arribi a l'edat, que jo crec que quan arribi als 40 seré a l'edat que en realitat he viscut des de petit, saps? Ho equilibraràs, Ho eh? equilibraré tot, sempre. Però sí. Com t'agradaria veure Menorca d'aquí 5, 10 anys? Bueno, ja m'agradaria veure Menorca, pues, així com la tenim ara, verda, amb unes aigües turqueses precioses, amb una qualitat de vida meravellosa, que crec que cap puesto mos pot equiparar, i una Menorca feliç, saps? Vull dir, una Menorca on vegis gent contenta enmig del carrer. Crec que és el millor. Tu ets relativament jove, dius que vius al camp, però Mhm. creus que joves que s'estan emancipant o els que hi poden tenen les mateixes oportunitats que poden tenir nosaltres o els nostres pares fa 15 o 20 anys? Clar, és molt complicat avui en dia, jo ni m'ho planteig. Ja visc al camp, però vull dir, perquè estic en un lloc i estic amb sa mamà, Mm. vull dir, i, bueno, mos feim companyia mútuament, vull dir, som les companyeres de pis, és el que li dic jo, però comprar actualment algo és molt complicat, i sobretot si ets emprenedor. Jo ara ni m'ho planteig, vull dir, jo ara, el pis meu, diguéssim, la vivienda meva quasi, quasi és la botiga. Vull dir, només m'hi falta quedar a dormir, perquè dinar ja hi caic qualque dia, però només m'hi falta quedar a dormir dins la botiga. Vull dir que és molt complicat actualment. Està tot por las nubes, que deim. Mm. Com t'agradaria que recordassin el dia de demà com a persona? I en el sector de la moda? Com a persona, alegre, simpàtic, i que m'agrada molt reunir la gent. Som molt anfitrión.
Vull dir, és una cosa que és bàsica. Sempre som d'aquests qui sempre pos casa i sempre m'agrada muntar taules i tenir gent a ca nostra i tenir taula plena. Vull dir, que me recordin com so, saps? Del show. M'agrada fer dinars i m'agrada disfrutar de la vida amb la gent que estim i amb la gent nova que conec. I en tota la moda, pues, com una persona única, que sempre he estat jo crec que, no sé si és lleig o no dir-ho, però crec que som una persona elegant, amb el meu estil, vull dir, sempre acorde jo. Crec que vull que me recordin com una persona xica, saps? Que tenia estil i que tenia molta personalitat. Què li diries a les persones que no hi van creure mai en tu? És que crec que és qui no m'ho creia era jo. És jo del passat, bueno, del passat o de quan era petit, que podria arribar aquí on som jo. Perquè tothom, el resto, sempre m'ho he pujat i és qui deia no, sempre era jo. Vull dir que en realitat crec que si penso en l'interior meu, per què no ho vas fer antes tal vegada, Adolfo? És així. Perquè alrededor meu sempre ha estat feu. Sí, tu pots. I jo era el qui me posava traves. No, Per por. per por. Què passarà? Què passarà? Funcionarà, no funcionarà? Trobes que ara t'has de posar dins aquest marrón? Vull dir que al final crec que la persona que no confiava en que això funcionés bé era jo. Ara ets una altra persona i ha funcionat. I ha funcionat. Sí. I de vegades dic que tonto eres. Saps? Vull Hauríem dir, d'haver fet tantes, sí, amb el mateix discurs. sí, sí. Pues res, Adolfo. Agraït-te l'estoneta, agraït-te lo bon anfitrió que ets estat, Mano. no només avui, sinó que la resta de dies per preparar-ho tot, pel teu temps, vale? I res, novament, gràcies Ha estat un i gust. fins a propera.